A la Cambra Balear tingut lloc avui també la reunió entre el president antic i el diputat per AIPF, Josep Mayans, dins la ronda de contactes iniciats ahir amb l'oposició per intentar arribar a acords i donar estabilitat al govern. Si ahir tant el Partit Popular com Unió Mallorquina evitaren l'acord global ofert pel president antic, avui el diputat d'AIPF, Josep Mayans, ha fet el mateix. Mayans ha expressat a Antic la seva voluntat d'arribar a acords puntuals en l'executiu, però ha dit que en cap cas donarà suport a un pacte global l'anticrisi com el plantejat per l'executiu.